Una pregunta que t'hauries de plantejar quan comences a preparar la presentació oral és: com puc explicar al públic la investigació que he realitzat durant tot aquest temps? Per tant, de quina manera generaràs interès pel tema en qui t'escolta, tot i que no sigui un públic especialitzat? Vols que qui t'escolta pugui sentir curiositat, ganes de saber més sobre el que presentes, mantenir la seva atenció i explicar-los amb entusiasme allò que has treballat durant tant de temps. L'últim que vols és avorrir la gent o parlar ben de pressa per treure-t'ho de sobre. És important, doncs, que identifiquis l'objectiu del treball. Què et vas proposar estudiar amb aquesta investigació? Et poso un exemple del treball que vaig realitzar i que potser et pot ajudar. Estudiar si la realitat virtual ajuda a reduir l'ansietat quan parlem en públic. Així, havent identificat l'objectiu, és el moment de destacar les idees clau del treball. Les tens clares? Les podries enumerar? Doncs et recomano que dediquis una estona a escriure-les i tenir-les ben presents. Aquestes idees clau t'ajudaran durant tot el procés de l'elaboració de la presentació oral i vertebraran l'estructura de la presentació. Aquestes idees són les que vols que l'audiència recordi i l'engresqui a conèixer el tema amb més atenció i profunditat. Un cop tens l'objectiu del treball i les idees clau ben clares, t'ajudarà a poder-les tenir escrites i a mà en tot moment. És el torn de repassar cadascun dels apartats del treball escrit per identificar la informació que hauràs d'incloure a la presentació oral. Dins de l'apartat de la introducció o revisió de la literatura, has de veure quina és la informació que, resumida, ajuda a comprendre per què has seleccionat aquell tema i aquell objectiu. Què han dit estudis anteriors sobre allò que estudies? On han posat el focus les investigacions prèvies? En el cas de la meva investigació, molts estudis havien emprat la realitat virtual per tractar la por de parlar en públic en persones amb ansietat clínica, és a dir, moltíssima ansietat. Però molts pocs estudis havien fet servir la realitat virtual per fer rebaixar l'ansietat en persones amb una por considerada habitual. I cap estudi havia combinat la realitat virtual amb fer discursos davant d'un públic real, ni tampoc amb participants que haguessin de fer un discurs breu setmanal en un total de 5 setmanes. Així que, en el meu cas, vam dissenyar un estudi on hi hagués estudiants no fòbics, realitat virtual i públic real per comprovar si la realitat virtual també ajuda persones sense massa por. A l'apartat de metodologia, has de seleccionar la informació que servirà per mostrar amb claredat com has dut a terme la investigació. Has fet un treball de camp? Has creat un corpus? Has fet un experiment? O has dut a terme entrevistes o enquestes? Sigui com sigui, aquesta metodologia ha de quedar ben clara. Què has fet? Com ho has dut a terme i amb qui? És a dir, el procediment, els materials i instruments i els participants. Per continuar amb l'exemple, en el meu cas, 40 estudiants de batxillerat van dur a terme l'experiment on havien de fer 5 discursos en total. El primer i l'últim davant d'un públic real de 3 persones i els 3 del mig, considerats l'entrenament, els feien amb realitat virtual. A cada sessió es preparaven un discurs breu durant 2 minuts i un cop acabat el temps, entraven a una sala on marcaven el grau de nerviosisme que sentien i a continuació realitzaven el discurs oral amb les ulleres de realitat virtual. Quan acabava el temps, sortien de la sala i tornaven a classe. El següent apartat, el dels resultats, explicaràs de forma ordenada i coherent els resultats obtinguts, a través de gràfics, xifres, estadística, imatges, evidències que ajudaran a reflectir els resultats aconseguits. Per acabar, hi ha la discussió o la discussió i conclusions, dependrà de les instruccions de cada institució. En aquest apartat discutiràs i interpretaràs els resultats obtinguts i els posaràs en relació amb aquells estudis que has exposat a la revisió de la literatura i que han obtingut o bé els mateixos resultats o que per contra han arribat a un resultat ben diferent. Les conclusions serveixen per aclarir quines han estat les troballes principals de la investigació i, per tant, extreure les conclusions principals a partir dels resultats obtinguts i si aquestes troballes es correlacionen amb les hipòtesis que tenies a l'inici del treball. Si tornem al treball de la realitat virtual, l'estudi va demostrar que la realitat virtual sí que ajuda a rebaixar l'ansietat de les oradores i oradors
i que quan han de parlar davant d'un públic real senten molta menys ansietat que a l'inici de l'experiment, però en senten més que quan realitzaven l'entrenament amb realitat virtual. Quina és la conclusió, doncs? Que tot i que la realitat virtual mai podrà reemplaçar un públic real, és un molt bon instrument per fer assajos orals de les presentacions i fer que els estudiants sentin menys ansietat i se sentin amb molta més confiança per parlar davant dels altres. Així doncs, seleccionaràs la informació de cada apartat que et permeti estructurar la presentació oral perquè es comprengui la investigació que has realitzat. Aquí hauràs de sintetitzar informació, decidir què selecciones i què no, i veure com ho expliques perquè quedi molt clar. Com dèiem abans, necessitem l'atenció del públic. Comunicar vol dir posar en comú allò que sabem per tal que els altres ho sàpiguen. Així doncs, abans de començar amb el tema de què parlaràs, és necessari que hagis trobat la captatio benevolentia. És el que genera ganes d'escoltar, el moment d'atrapar el públic i dir-li «Vull que m'escoltis, això t'interessarà». Es pot fer en forma de pregunta, de cita, de dada, amb una història. Es poden fer servir moltíssims recursos per crear aquesta connexió amb el públic i començar el vincle amb el tema que tractaràs. En el meu cas, per assegurar-me que tothom sabia què volia dir realitat virtual, vaig iniciar la presentació amb la imatge del públic virtual a la pantalla i vaig explicar al públic qui eren aquella gent. I, a més, vaig ensenyar les ulleres de realitat virtual perquè tothom conegués la tecnologia. El final captivador de la presentació no és tan sols els resultats i les conclusions de l'estudi o del treball, sinó que pot incloure també com ens hem sentit fent la investigació i com ens imaginem el futur amb la descoberta que hem fet. A més, és el moment d'agrair al tribunal que sigui allà, a la tutora o tutor que t'ha acompanyat durant tot el procés i a familiars i amistats pel seu suport. Un cop s'acaba la teva intervenció, serà moment d'obrir pas al torn de preguntes per part del tribunal.